en aquest cas és un tema de picapedra, és a dir, és un tema de modelatges. O sigui, la gent que ve al centre, l'única cosa que fem nosaltres és llançar-lo als lleons, és que, saps? No pots fer molt més. Nosaltres tenim una proposta, a veure, aviam com us ho explico això. Nosaltres tenim una proposta d'acompanyament, no? de cotutor, no sé, digue-li com vulguis, no? de company de viatge dintre el centre, que no ens ha anat bé, i ara estem en el sentit de, mira, tu estàs en aquest equip docent, no? Pertanys a tercer, pertanys a quart, no sé què, tots nosaltres, no? La tribu, t'acompanyarem, i avui t'acompanyarà un, demà un altre, i demà un altre, en funció del nostre horari. No ens en sortim, amb la parella acompanyant, no ho sabem fer bé, tu, no ho fem bé. I aleshores el que ens està funcionant és això, és a dir, l'equip, el teu equip t'acompanya, però també acompanya el conserge, també acompanya l'administrativa i jo què sé, el que porti més temps en el centre. Val? I el modelatge, és a dir, entres a les meves classes, entres a les teves classes, entres a les seves classes i veus què fem i com ho fem. I vas coneixent l'alumnat i tal. I a part, una cosa molt important que parlàveu, que són els espais, no? Els espais perquè tinguem temps de parlar. Doncs en aquests equips docents que comentàvem, nosaltres no parlem dels individus, sinó parlem de la metodologia, parlem de les estratègies de millora, parlem de com aquests nens que ja coneixem tant, de quina manera podem ajudar-los o ens podem ajudar nosaltres. A vegades l'ajuda als nens passa per ajudar-nos nosaltres, per millorar nosaltres la manera de treballar. I si nosaltres estem bé, és que tu, Patrícia, deies tantes coses i jo me l'emporto a casa, la Patrícia. O sigui, si nosaltres estem bé com a docents, com a equip, com a claustre, etcètera, etcètera, és molt més fàcil que siguem crítics, que entenguem què podem fer, que millorem la nostra pràctica i, per tant, que els nens i les nenes se sentin reconeguts i sentin que poden aprendre més.